El primer que ens cal és fer un equip amb unes quantes persones del municipi, gent com tu i com jo. Podeu contactar també amb col·lectius o entitats que comparteixin les nostres inquietuds. Res és indispensable. Com més siguem i més habilitats compartim, més lluny arribarem. Va bé trobar persones amb habilitats informàtiques o que sàpiguen moure's per internet, però també gent per treballar al carrer, arribar als mercats, a les associacions veïnals i fins i tot a les comissions de festes. El següent pas serà arrencar la web. I sí, per això cal saber una mica d'informàtica. Però això no és un problema. El procés està explicat pas a pas a la web. I si no entenem o no sabem fer alguna cosa, des de l'Observatori ens poden donar un cop de mà. L'últim pas és fer conèixer el projecte al veïnat. Hem de fer una tasca pedagògica. És difícil que la ciutadania exerceixi un control responsable sobre les administracions públiques perquè en aquest país no existeix la cultura de la transparència. Per això, és recomanable fer presentacions, contactar amb premsa local, impulsar grups de treball i tot allò que ajudi a difondre i fomentar la cultura de la transparència i la participació.